Molt bé, us presentem Onimusha, la remasterització, i més concretament l'edició que van treure per Nintendo Switch. La que tenim aquí és una edició especial caixa gran, podeu veure que és força gran, que només està disponible en venda al Japó o per compra d'importació. Jo vaig tenir la gran sort que la meva companya de feina, la Pili, que és una noia encantadora, al seu viatge de noces va anar al Japó i des d'allà em va dir: «Xavi, què és el que vols?» I no vaig dubtar ni un moment. En realitat li vaig demanar el remaster i em va portar l'edició especial, amb la qual estic doblement content. Aquí veieu el preu, 3.480 iens, que solen ser, bueno, aproximadament una miqueta més de 30 euros. I És una passada que per l'etiqueta... 30 euros tinguis l'edició aquesta, eh? Estic aquí supercontent, a més portada a casa. I bé, com deia, l'edició és bastant gran, és una capsa bastant gran per ser un joc de la Switch, però la portada és impressionant. Veiem aquí el samurai dimoni, donem la volta. Em sembla un spoiler, eh? La portada també t'ho dic. Sí, jo no vaig poder gaudir del joc en el seu moment, allà a principis del 2000, amb la qual cosa parteixo completament de zero. Aquí a la part de darrere veiem el que penso que és el protagonista, tres imatges del joc, tot completament en japonès, i el contingut que ens trobarem a dins de la capsa. Aquí veiem el joc, evidentment, un CD que entenc que deu ser de la banda sonora. Aquí tenim una pantalla que aquí li estem dient que és la bandera de penjar a la porta de casa, eh? Pot quedar molt bé. Ara veurem com és de gran. Aquí sembla bastant gran. I aquí, així em penso que és la caràtula del CD de la banda sonora. Igual ve un petit artbook, no sé, ara ho veurem. Ara ho veurem, sí. Doncs bé, doncs procedim, aquí com veieu, tot en japonès, tot ben embalat. Procedim a obrir el joc. I el que farem serà, doncs, mira, agafaré un cúter. Bàsicament perquè no em vull allargar gaire. Està ben embalat, eh? Això d'aquí fora. Segona tanda. Déu-n'hi-do. Sí, sembla que hi hagi com dos tipus d'embalatge. Perquè no faci malbé, eh? Sí, no sé si és l'embalatge original, perquè també diga Pili. Tampoc sabia ben bé aquella botiga si era tot original, si era de segona mà. Ella va preguntar per Onimusha Remaster i van oferir aquesta edició i, clar, ho va comprar de seguida, no em va ni preguntar. També he de dir que estic content de provar per primer cop l'Onimusha amb el Remaster, perquè per tot el que he anat sentint, els que van sortir al seu inici ja cap al 2000 per la màquina de Sony, no és que fos un mal joc ni molt menys, menys en aquell moment, però sí que tirava molt de tendències del Resident Evil, com la càmera Sí, fixa, senyor. el control tanque... I aquí la remasterització, tot i que sí han deixat la càmera fixa, el control tanque no hi és. I això és el que tinc aquí a sobre. Suposo que aquest joc potser sigui un seminou d'aquests. Sí, el que ens va dir el nostre amic Rafael era... són de tendes de segona mà. Aquí, a veure... Obre, obre. L'obrim... Ai, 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 ai... Lo ha sacado del blister, ha perdido su valor. Vale, tenim una capsa tancada, no tenim tot allò penjant, obrim la capsa... Molt I ja bé. ens trobem... Ah, bueno, doncs la veritat és que la presentació està molt bé, i sembla que tot estigui tancat i presentat, excepte el joc, potser. Vale, bueno, comencem pel joc, que és el que més ens interessa. No he mirat si el joc, entenc que està en anglès. El que no sé és si... Impossible que vingui en castellà, oi? Jo diria que no. Però bueno. Mare En meva. anglès, pràcticament segur que sí. Això no ho obris del tot perquè és possible que porti algun còdic. Espera, ho traurem fora de càmera. No vull dir que porti algun còdic per descàrrega digital. Ah, sí, Si no el porta, ho ensenyem. encantats de la vida de compartir-ho tots amb vosaltres, no? Va, doncs, tenim aquí la...
portada exterior, amb la seva contraportada molt similar al de la caixa que hem vist abans. I aquí tenim on està el cartutx i una altra portada que podria ser inclús alternativa, que es veu des de l'interior. Bueno, i aquí no hi ha còdic, que bàsicament és un folleto pels controls. El llibre d'instruccions, sí. Com... qui ho diria, en una caixa de Switch. Bé, el joc a punt. Aquí, com dèiem, el CD amb una capsa dura, no una capsa de cartró, capsa dura, està totalment precintat. Amb el CD, en cas, esperem trobar aquí la banda sonora del videojoc. Posem aquí, i aquí tenim... El que fa que la capsa sigui gran. Sí, exacte. Que és la bandera de penjar a la porta de casa. I aquí tenim aquesta bossa. Això deu ser la garantia de que t'hi cap a qualsevol porta de casa. Despleguem. I ens trobem... Què pot fer això? 1,20 m? Fàcil, no? Sí, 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 una miqueta més d'un metre. Bé, fa patxoca. Si tens jo com penjar-lo, fa patxoca, s'ha de dir, A més, la il·lustració sembla com feta a mà, no directament en el panell, no? Però sí que la il·lustració sembla un dibuix dibuixat i pintat a mà. I a més hi ha com uns tocs així d'aigua que li dona com un d'això de pergamí, així una miqueta antic. Queda molt xulo, molt, molt xulo. Aquí el Darlantan em diu que és spoiler alert, O sigui que no sé quina impressió fer-me. Sí que moltes ganes de jugar a Onimusha, molt content de saltar-me al control tanque, perquè a Resident Evil em vaig acostumar i sóc un crack, però aquí es veu que era bastant molest, això de fugir dels samurais dimonis. No, aquest el bo que té és que no fuges. A Resident Evil fuges perquè et falten bales. Aquí com que vas amb una katana ets feliç. Vinga, aquest no fa por. A mi m'agrada més l'Onimusha que Resident Evil, a mi personalment. Doncs, encantat de provar-lo. I a veure si la càmera fixa en el moviment i en un joc d'acció directa, a veure què tal serà. Tot i així, doncs bé, un cop provat ja us direm què us sembla. Ja, aquí teniu el contingut de l'edició especial d'Onimusha, edició japonesa.